Els orientals sempre han entès el món com un equilibri entre contraris, el bé i el mal, el que és femení i el que és masculí, el ser i el no ser. Els occidentals van creure durant molts segles que només hi havia una cara de la realitat, però les investigacions sobre l'àtom van demostrar que en la més petita porció de matèria hi ha energies positives i negatives. El nucli de l'àtom està format per protons i neutrons, i al voltant d'ell giren els electrons en un equilibri perfecte. Si s'altera aquest equilibri, s'allibera una energia impressionant. En medicina també hi ha conceptes diferents del cos. Els orientals són fidels al taoisme i a les seves teories. Per això consideren el cos humà com un bloc unitari on tot està íntimament relacionat. En canvi, molts metges occidentals encara creuen que el cos humà és un mecano format per peces. Des d'aquest punt de vista, és molt difícil entendre el paper de la psicologia, doncs, dins la salut del cos humà i el poder de la ment sobre el cos. La medicina oriental i occidental es complementen i ens poden donar algunes explicacions sobre el nostre cos i la nostra ment. Aristòtil va dir: la salut és la justa mida entre la calor i el fred. Amb aquesta frase pretenia explicar la bipolaritat de la nostra existència, allò que tots busquem i que denominem equilibri. Avui volem parlar de la relació de les persones amb el seu cos i més concretament de la relació dels éssers humans amb els seus símptomes. Una dita coreana diu: naixem amb salut i malaltia, són dos arbres que viuen dins nostre. Depèn de nosaltres fer créixer l'un o l'altre. Bon dia, la solució comença en aquests moments. És la 1:10. Salutacions de part de tot l'equip que fa i que prepara aquest programa. Francesc Cotillas, Glòria Cabanyes, Leandra Terol i Adelina Castillejo. Gràcies per haver triat un dia més la companyia de Catalunya Ràdio a aquesta hora de la solució. Si voleu parlar amb nosaltres, al llarg del programa esperem que tingueu moltes oportunitats, moltes ocasions de comentar el que avui explicarem. Podeu fer servir el 201 7474 i el 93 201 7474. I és que hi ha moltes coses a explicar de la relació que té el ser humà amb els seus símptomes, amb els símptomes de les seves malalties o hipotètiques malalties. Emília Ros, bon dia. Bon dia. Suposo que la psicòloga haurà d'explicar moltes coses, no? Avui també en relació a tot això. Sí, unes quantes coses, intentant arribar al quid de la qüestió. Començarem una mica explicant com funcionem ben bé, no? Per tenir com una base de teoria, sí, per arribar a la pràctica de la quotidianitat. Sí, que ens ajudi a entendre una mica tot això. Podríem dir que les persones no som així, un bloc, ni un mecano, com dèiem al principi. Sí, és cert, no som tot això, no? Hi ha una cosa important, i és que les persones contínuament ens estem movent entre dos conceptes antagònics, i aquesta relació en diem polaritat. Fixem-nos que tot ho dividim en parelles. Jo, tu, sol, lluna, nit, dia, i això ens planteja un conflicte perquè sempre ens obliga a diferenciar i a decidir. I realment això ho tenim tots, no? Aquesta consciència com de dos parts que té tot? Sí, però és que el món no és polar. El que és polar és el coneixement que la nostra consciència ens dona d'aquest món. Per exemple, un exemple potser ens servirà per explicar una mica això, la respiració. Fixem-nos una cosa, l'aire entra, això en diem inhalació, l'aire surt, en diem exhalació, i aquesta entrada i sortida d'aire s'alterna constantment i rítmicament. Ara bé, el ritme de respirar és l'alternància entre dos pols. Sabem que el ritme és l'esquema bàsic de tota vida i la física ens explica que tot fenomen es pot realment reduir a oscil·lacions. Si es destruís el ritme, es destruiria la vida. És a dir, podríem definir què és la vida dient només una paraula, ritme.
I pensant en aquest exemple de la respiració, també ens adonem que en cada polaritat hi ha una unitat. Això, segons com es miri, és l'origen una mica, no?, del temps. Sí, però és que el temps és un simulador. I un simulador és allò que representa una cosa imitant el que no és. El temps té la seva raó de ser únicament en el caràcter bipolar de la nostra consciència, és a dir, de la forma en què captem les coses. Cada polaritat d'aquestes juntes forma una unitat. Això la ciència ho va descobrir al estudiar la llum. Abans, uns deien que la llum era una ona, altres deien que la llum era un corpuscle, i una idea sempre excloïa l'altra. Ara sabem que la llum no és ni ona ni corpuscle, que és les dues coses, és la unitat de l'ona i del corpuscle. Ara bé, si se l'observa la llum, només se la pot veure com a ona o com a corpuscle. Seria com la respiració, que si l'observem, la nostra respiració o la de qualsevol, veiem que ara entra l'aire, ara surt, no? Però diríem no podem veure les dues coses alhora. En canvi, la reunió, el ritme entre els dos és la respiració. I tot s'ha vist sempre així? És a dir, sempre ha estat tan dual al món? Sembla que en cultures passades eren més capaços de veure la unitat darrere la dualitat. En tenim exemple en bastantes paraules de llengües antigues en què una sola paraula defineix dues accepcions contradictòries. Per exemple, en llatí tenim la paraula clamare, que tant vol dir clamar com quiet. La paraula sicus tant vol dir sec com suc. La paraula altus tant vol dir alt com profund. En grec tenim una paraula que tots coneixem, que és pharmakon, que tant vol dir verí com remei. I en alemany encara hi ha una paraula que es diu stum, que tant vol dir mut com veu. És ben curiós, no? I si això ho traspassem a la nostra consciència, vull dir, nosaltres també ho experimentem. Sí, i nosaltres ho experimentem d'una altra manera tot això, per l'alternància de la vigília i el son, que nosaltres ho experimentem, la vigília i el son, com el que correspondria a la naturalesa, el que és el dia i la nit. És a dir, quan estem desperts, per nosaltres és el dia, no? Encara que sigui de nit. I quan estem dormint, per nosaltres és la nit. I això unit al que en tenim consciència i no en tenim. Ara, en realitat, quan dormim, estem en un estat de consciència diferent. Com s'expressa la consciència? La consciència l'expressem per mitjà del cervell, l'anatomia del qual és precisament l'expressió d'aquesta polaritat de la nostra consciència. M'explico. Com sabem, el cervell està dividit en dues parts, dos hemisferis units per el que s'anomena el cos callós. En el passat, la medicina va tractar de combatre diferents símptomes tallant aquesta unió de les dues parts, dels dos hemisferis, el cos callós. I es va descobrir una cosa molt interessant, que cada part és com un cervell que pot funcionar independentment. Ara bé, al fer proves a aquestes persones es va descobrir que cada part té les seves funcions específiques. Cada hemisferi es diferencia per les seves funcions, la seva capacitat i les seves responsabilitats. I sabem que cada part del nostre cos és governada per l'hemisferi que correspon a la part contrària. Podem recordar una mica, perquè clar, la classe de Ciències Naturals fa molt de temps que la vam deixar. Quines són les funcions de la part dreta i de la part esquerra, dels hemisferis esquerra i dret? I moltes encara no se sabien bé. L'esquerra, per exemple? L'esquerra és el que s'encarrega de la lògica, del llenguatge, de la lectura i escriptura, del càlcul i la numeració i de la noció del temps. I el dret, llavors? El dret fa totes les funcions oposades. Primer, la visió de conjunt d'idees, funcions i estructures complexes, la concepció i estructura d'elements lògics, l'analogia i els símbols, la fantasia i la imaginació, i desconeix la noció del temps. I manen igual, el dret i l'esquerra? Dominen més un que l'altre o no? Mira, depèn de l'activitat que faci la persona. És cert que de vegades domina més un hemisferi que un altre. Tot això ens porta a dir que fins ara, en el nostre temps, regna una noció del món totalment incompleta. És a dir, la que correspon a la part esquerra del cervell. Actualment, l'únic Déu que s'adora és la racionalitat, les coses concretes, el que és analitzable. Però
aquestes premisses només són, en realitat, mitja veritat. Són només la perspectiva de mig cervell, en diríem de mitja consciència. És com si diéssim que per viure només cal inspirar l'aire o expirar-lo. Ens moriríem. Recordem que sense unitat no hi ha funció ni hi ha vida. I què és el que li ha passat, doncs, a l'hemisferi dret? El tenim postergat, oblidat? Doncs, Déu-n'hi-do l'oblidat que estava, en clausura. Més aviat així, una mica apartadet, no? Hi ha hagut moltes resistències per arribar a estudiar les seves funcions, perquè es deia que era la part irracional. És a dir, recordem que és la visió del conjunt de les coses, i que deien que no era important. Però, en canvi, hi ha una cosa molt curiosa, que és la naturalesa valua molt més les funcions d'aquest hemisferi que no pas el de l'altre, perquè una persona en perill greu de la seva vida automàticament passa a fer-se encàrrec d'aquella situació totes les funcions de l'hemisferi dret. Perquè una situació perillosa no la podem resoldre per un procés analític. Mira, ara em vaig a fixar en això i això i això, sinó amb la percepció del conjunt de la situació, que és el que ens permet actuar amb serenitat. I això seria també una mica el que ens faria comprendre el que significa malaltia i curació, per exemple? Sí, perquè la medicina només busca malaltia i curació en una de les dues parts de la polaritat que és l'ésser humà, en el cos. I la unitat humana és les dues coses, és matèria i és esperit. Nosaltres projectem totes les coses dolentes que ens passen, no sé, amb una mena de mal anònim que està fora, i allà hi trobem, doncs, tot lo dolent, no? Mira, és la vida, és el temps, no? És la sort, perquè el que no ens agrada de dintre ho projectem a fora. I el que més ens preocupa és precisament el que rebutgem. I llavors, ja seguint amb tot això de comprendre la malaltia, podríem dir, o podríem explicar què vol dir el símptoma d'una malaltia, llavors contemplat d'aquesta manera? Mira, en aquest cas, el símptoma d'una malaltia seria quelcom que rebutgem de la nostra ànima que s'ha introduït en la nostra matèria. El símptoma ens fa experimentar allò que no hem volgut o no hem pogut fer conscient. Per això no ens agraden els símptomes, oi, de les malalties? Clar, perquè la sinceritat amb nosaltres mateixos realment és una de les exigències més dures que ens puguem fer, perquè ens obliga a assumir aquelles coses que no ens agraden de nosaltres i que constantment rebutgem. Després de tota aquesta exposició que ens ha fet la psicòloga Emília Rosa, ens agradaria començar a parlar amb vosaltres. Voldríem saber si quan un dia us trobeu malament o us poseu malalts, us pareu una mica a pensar què tinc, què és el que tinc, quin problema tinc, què em passa que fins i tot m'he posat malalt. És a dir, si contempleu el posar-vos malalt un dia determinat o trobar-vos malament un dia determinat amb alguna cosa així. Em passa alguna cosa, tinc algun problema, què tindré que fins i tot em fa mal al cap, tinc mal d'estómac, etc etc. Aquesta és la pregunta que volem fer i la conversa que volem mantenir amb tots vosaltres. Recordeu el telèfon de Catalunya Ràdio 201 7474 i 93 201 7474. Catalunya Ràdio. Espró, sequedat, arrugues, flexibilitat, marciment. Liposomial antienvelliment corregeix totes les manifestacions de l'edat en la pell. Liposomial antienvelliment és més que una crema antiarrugues. Un producte de Lotalia, a les farmàcies. Companyia Flotats presenta Un passeig pel bosc. Dalí Blessing, versió catalana d'Abel Folk i posada en escena d'Enric Major. «1991. Un rus i un americà ens projecten el futur. El rus és Enric Arredondo, l'americà Abel Folk.
Un passeig pel bosc és l'obra de teatre que en aquests moments s'està representant a... Estats Units. Moscou, Lituània. Alemanya, Japó. Londres, Noruega. Suècia, Grècia. Israel. París. I ara a Barcelona des del dia 24 de gener. Un passeig pel bosc. Companyia Flotats, Teatre Poliorama. A Continente emporteu-se'n 3 i pagueu-ne 2. Bombetes estàndard de 60 o 100 watts, 3 blísters de 2 unitats, 250 pessetes. 3 pots de 4 litres de pintura plàstica, 1.650. Cintes de vídeo VHS de 3 hores, 3 unitats, 730. Disquets de 5 i quart, 3 capses de 10 unitats, 1.300 pessetes. Continente, mirant per vosaltres. A Baricentro, autopista de Sabadell, sortida 2. La solució. Un programa de Catalunya Ràdio dirigit per Adelina Castillejo. Avui amb la psicòloga Emília Ros estem parlant de la relació que hi ha entre els símptomes de les malalties que en un moment determinat podem tenir i nosaltres mateixos. És per això que hem demanat trucades telefòniques, opinió dels nostres oients, per saber si realment, quan us trobeu malament un bon dia, penseu què és el que tinc, què és el que em deu passar, que fins i tot m'he posat malalt. Han començat a arribar aquestes trucades, la primera des de Barcelona, des de les Corts. Bon dia. Bon dia. Què tal? Molt bé. S'ho pregunta vostè tot això, sí? Bueno, sí, fa molts anys que m'ho pregunto, no? I què? Es contesta bé? Bueno, depèn de l'intel·ligència i una certa serenitat al respecte. Però bé, a part d'això és que són coses freqüents. El que volia preguntar amb aquest personatge de psicòleg, com es defineixi. Emília Ros, psicòloga. Bé, psicòloga. És a dir, jo fa molts anys ja entenia, sempre hi he entès, que a part de les malalties que repercuteixen amb el cos, el que sí crec que estic molt convençut és que el cervell, la dada de dades que va rebent, és limitada. O sigui, que arriba un moment que el cervell ja no admet més informació perquè, esclar, és molta la informació que es va rebent d'una manera visual i mental i tota la història. M'interessaria saber si hi ha algun tipus d'estudi, perquè sembla ser que la clínica Corretxan va haver una sèrie de gent que van fer una sèrie d'estudis al respecte, on, francament, això que diu que el saber no ocupa lloc, doncs sí, sembla ser que el cervell ocupa un lloc bastant considerable al respecte. M'agradaria, si tingués informació al respecte, si pogués comentar-ho, no? Molt bé, jo li agraeixo la seva trucada, però de totes maneres, clar, és difícil que una psicòloga li pugui respondre això, no sé que tingui la informació, no sé. Jo penso que aquest senyor està fent una pregunta més aviat de caire mèdic, no? Ignoro aquests estudis que s'hagin fet sobre això que ell està dient, i és que no hi he entès ben bé la seva pregunta cap on anava dirigida. Sí que sí, és veritat que el cervell arriba un moment que no pot admetre més informació. El cervell, si se'l desenvolupa des de petit, en pot admetre moltíssima més realment de la que nosaltres tenim. Precisament, sí que a Nord-Amèrica se n'han fet molts i molts d'estudis amb nens petits, i el que es veu és que precisament el cervell en desenvolupem una part molt petita d'ell. En pot admetre moltíssima més. El que passa és que pot admetre molta més informació, diríem, en el temps en què la pot admetre. De la mateixa manera que podem desenvolupar els nostres muscles, el nostre cos, quan nosaltres, diríem, ens hi posem. Som, i quan som dúctils per això. Hi ha les èpoques, en una vida humana, ja una època per cada cosa, hi ha una època en què som molt dúctils i qualsevol cosa, per d'alguna manera, la podem aprendre. A mesura que ens anem fent grans, anem reduint aquestes capacitats. Ara, potencialment, el cervell pot admetre moltíssima més informació de la que tenim en aquests moments. Bellaterra, bon dia. Bon dia. Vostè es pregunta què és el que tinc, que fins i tot m'he posat malalta? Sí. Sí? Però no sé trobar-ho. No ho sap trobar? No. I com és això? Miri, no sé, perquè és una cosa molt rara. A veure. Sí, jo al dematí, quan em desperto, però divinament. Divinament, està un parell o 3 de minuts que encara estàs una mica dormida, i em sento, però, de meravella. Al cap de 5 o 10 minuts, el cos se'm posa amb una tensió tan forta, el que és a dalt al coll, tirant una mica els ombros, els colzes, i la part de darrere dels genolls, i l'estómac,
És com si s'hagués disparat alguna cosa. Però tan forta que crema. Això pot durar-me, doncs, a vegades tot el dia, o a la que m'he aixecat 10 minuts, no té horari fixe. I això li passa cada dia? Molt sovint. Potser hi ha certes coses que a vostè, diríem, les que viu desperta, li és difícil d'assumir o viu la vida amb molta càrrega i amb molta pesantor. És evident que tot això està d'alguna manera relacionat amb el que vostè sent que va a viure cada dia o amb la seva vida en general. Deuen haver-hi coses que d'alguna manera li és molt difícil de suportar. No ho sé veure. S'ha de veure, bueno, seria qüestió d'anar mirant per dintre i amb paciència, no? Tot depèn si vol veure o no vol veure, d'alguna manera, no? Vull dir que ha de fer l'esforç si vol fer-ho, si no, no cal. Està relacionat amb tot el que nosaltres estem dient i una mica anirem dient, no? Que cal entrar dintre nostre i veure, és a dir, què m'està preocupant, què m'està passant, quin problema estic tenint, i escoltar-nos, què ens contestem de dintre, perquè de vegades el que es passa és que ens és difícil veure'ls o ens costa molt perquè ja són coses que de vegades no volem acceptar, no? La següent trucada de Barcelona, de les Corts. Bon dia. Hola, bon dia. Què tal? Sí, doncs, regular. Vostè es contesta o no es contesta? No em contesto. No es contesta. I aquest és el problema, perquè em penso que sí, ho analitzo i que pot ser. Cada 2 per 3 agafo, jo per exemple el problema el tinc amb l'aparell respiratori, cada 2 per 3 doncs agafo un constipat, ara n'estic passant un tremendo de les vies respiratòries i jo dic, no entenc el perquè, evidentment que tinc un problema de petita ja, tinc de l'edat de 100 mesos, jo ja vaig tindre una bronconeumonia i em va quedar bronquitis i tot això i posteriorment vaig tindre sinusitis. Bé, vull dir, ja tinc una causa, però és que hi ha temporades que estic molt bé i n'hi ha d'altres com ara que no hi ha manera, vull dir. Sí, el que passa és que la psicòloga li dirà, bé, té una causa física explicada per un metge, ara les altres potser se les ha d'explicar vostè. Aquestes no me les sé veure. Això, senyora, ha d'estar relacionat amb les coses que vostè sent, dirien, en èpoques determinades. És evident que està relacionat amb tota la relació que vostè va tenir amb la seva mare. Tota la cosa de les vies respiratòries està relacionat, diríem, amb el prendre i amb el donar, no? I aquí suposo que a èpoques vostè hi deu inconscientment, ho deu remenar més, ho deu remenar menys, però és evident que aquí hi ha un problema de relació que no està solucionat i per això de tant en tant va apareixent tots aquests símptomes. Amb la meva mare, per exemple, que ja és morta, que és igual. Miri, les persones, pel fet de que estiguin mortes, no vol dir que s'hagin mort per nosaltres. Si nosaltres hem tingut una relació bona o dolenta amb aquella persona i aquesta relació no l'hem poguda d'alguna manera solucionar, aquestes persones continuen vivint dintre nostre, encara que faci, jo què sé, 20 anys que s'hagin mort, no? És a dir, vostè manté aquesta persona viva dintre i les relacions, que no sabem, que va establir amb ella, relacions que potser no s'han pogut mai acabar d'aclarir o a vostè li ha estat difícil de, diríem, enfrontar-les, no? Totes les coses que vostè ha sentit respecte a això. Doncs és qüestió d'anar preguntant. Què li sembla? No sé, ho trobo, clar, per mi és nou perquè em semblava que no hi havia problema precisament amb la meva mare, però... Bé, pensi una mica, no? No tant potser de la seva mare cap a vostè com de vostè cap a la seva mare, no? I de vegades no cal que sigui un problema... No cal que sigui un problema d'enfrontament. No. Perquè això potser caldria aclarir-ho, que ara no. No va per aquí, no? Pot ser un problema d'acceptació... És a dir, de com hem viscut les relacions cada ser humà. El món és absolutament subjectiu. I com vostè ha viscut aquestes coses. Això no vol dir que no es portés bé amb la mare. No. Molt bé, senyora, doncs li agraïm que hagi volgut fer-nos companyia i a veure si pot continuar investigant. Amb vostè mateixa. Gràcies per la seva trucada. Sabadell, bon dia. Bon dia. Què tal? Mira, molt bé. Anar tirant, que ja és alguna cosa. No, jo us trucava perquè, doncs, jo fa molts anys que estic malalta, però fa 7 anys que vaig tenir un baixón impressionant per culpa d'uns problemes familiars. Vaig perdre la visió d'un ull, de 62 quilos que pesava vaig arribar a 45, i bueno, pues, ningú es creia que me'n sortís. Doncs jo vaig anar lluitant, un dia me'n vaig donar compte que jo no era la que era abans,
i que tenia uns fills i tenia un marit i havia de lluitar. A partir d'aquí vaig començar una lluita molt gran. Vaig anar buscant persones que m'han ajudat, psicòlegs, psiquiatres, i ara doncs tinc molt clar el meu camí. Quants anys tenia vostè fa 7 anys? Com? Quants anys tenia vostè fa 7 anys? Quants? 43. Ara n'acabo de fer 50. I vull dir, la lluita és gran, però amb il·lusió. I vull dir, quan veig un dia que avui ho veig un núvol, doncs penso, què passa? Doncs estàs preocupada per això, per allò, per allò altre. Solució, aquesta, doncs endavant. Que no n'hi ha, m'ho tiro a l'esquena i a lluitar. I així es vaig tirant. Soc diabètica dels 11 anys, o sigui que la meva lluita fa molts anys que la porto, però ara la tinc clara. No sé, vull dir, aquestes persones que m'han ajudat m'han fet veure clar que sóc jo que ho haig de solucionar, que no és el meu entorn. Que les malalties, doncs, sóc jo que les haig de vèncer. Faig vida naturista, vull dir, ovo-lacto-vegetariana, vull dir, m'he solucionat molt, no estava intoxicada de medicaments, doncs ara em trobo bastant bé i només prenent tisanes i medicina natural. Jo no vull dir que això vagi bé per tothom, però a mi m'ha sigut una solució. Ara, jo estic convençudíssima que avui jo necessito ajuda, però sóc jo la primera que li haig de posar. És una experiència que ens ha agradat molt conèixer, li agraïm que hagi estat tan sincera, senyora, i suposo que el seu exemple podrà ajudar moltes persones que tenen problemes amb la seva salut per ajudar-los a tirar endavant. Sí, però fixem-nos en una cosa important, i és que aquesta senyora al·ludeix a un problema que li va venir fa uns 7 anys, que és cabalment quan d'alguna manera ella veia o intuïa que s'estava produint o que s'anava a produir un canvi en la seva vida. És a dir, en la vida moltes vegades estem contínuament, el ser humà està canviant contínuament i cada canvi d'aquests que anem fent ens produeix, per dir-ho d'alguna manera, un dol. Perdem una cosa i n'adquirim una altra. És com el nen que perd el seu cos de nen i adquireix el cos d'adolescent. Aquesta senyora, en aquest moment, es produeixen una sèrie de pors, de fantasies, que és això que s'engloba de vegades en el problema del climateri i que tant es produeix en homes com en dones. És tota aquesta por d'haver perdut, de començar a perdre la joventut, de plantejar-se la vida d'una altra manera, de ara valdré més o valdré menys. És tot això el que d'alguna manera ens porta a tenir una sèrie de símptomes. És tota la preocupació que tenim davant d'un canvi important en la nostra vida i depèn de la manera com l'encarem o no, que diríem ens poden sortir més símptomes o menys de la manera com assumim aquesta nova situació que es va produint en tota vida humana. Catalunya Ràdio. Podríem dir, Emília Ros, que si les persones, si el ser humà no està unit, no connecta el seu cos i la seva ment, es queda com una persona dividida o com una criatura dividida i possiblement malalta? Sí, perquè fixa't que la malaltia està lligada a la salut, ja estem allà, com la vida està lligada a la mort, és el que dèiem de la polaritat. Les dues coses són la unitat, i és el que dèiem comentant això d'aquesta senyora, que la nostra vida és tot un camí de desencisos, no? D'això en psicoanàlisi en diem de dols, no? Contínuament estem fent dols de coses que perdem i que de vegades se'ns fan més difícils si ens costa suportar la veritat, que és la realitat. És a dir, descobrir que els meus pares no són tan meravellosos com jo pensava, que la meva parella no és tan perfecta com jo la veia, que els meus fills no seran, jo què sé, president del govern o premi Nobel, que jo no sóc la meravella del segle. Mira, fixem-nos en una cosa, que un mal de queixal, una ciàtica, una grip, una diarrea, ens poden convertir en no gran cosa, no? Hem d'aprendre a escoltar i veure el que la malaltia ens està dient. Escoltar el símptoma, si ens volem enterar del missatge. Hem d'estar disposats a qüestionar-los aquestes opinions i fantasies que tenim sobre nosaltres. I moltes vegades, si fem això, de vegades el símptoma està de més. I si ens sabem escoltar, comprovem que el guariment sempre està associat
a un aprenentatge, a una maduració. És a dir, tot mal que passem, tota malaltia, ens pot ajudar a comprendre coses de nosaltres si ens ho sabem escoltar i mirar bé. O sigui, a part d'una malaltia, al darrere d'un símptoma hi ha alguna altra cosa. I tant. Hi ha un inconscient, un propòsit, un fons, que per tenir forma ha d'utilitzar el que té més a mà. És per això que per expressar un conflicte podem utilitzar, bé, totes les causes imaginables. La medicina creu que eliminant les causes, els símptomes, farà impossible la malaltia, sense pensar que l'ésser humà, si no es pot expressar amb aquells símptomes, és tan flexible que pot buscar i trobarà noves causes, nous símptomes per seguir manifestant-se. Llavors no sé si cada símptoma té un significat o és en general. Sí. O cadascú, és a dir, mal de queixal i mal de panxa no és el mateix. No, no és el mateix, en absolut. I aquí ens trobem que el malalt és el botxí i la víctima alhora d'ell mateix, perquè ni els virus ni les radiacions provoquen en si una malaltia, sinó que l'ésser humà les utilitza a la seva pintura. I també podríem llegir el moment en què apareix el símptoma, com una dada, també. Sí, i tant. Sí, quan apareix un mareig, quan apareix una diarrea, un ardor d'estómac, un refredat, un mal de cap, quan ens fem ferides i similars, mereix la pena que tractem de recordar què fèiem, què pensàvem, què imaginàvem en aquell moment, què sentíem. I quan ens fem la pregunta, serà bo que no menys tinguem la primera idea que ens passi pel cap. El que passa és que, com deien aquestes senyores que han trucat, doncs no troben la resposta. Vull dir que no és tan fàcil com dir pregunta, resposta. No és tan automàtic, oi? No, que va, ojalà, si fos així, quasi no hi hauria ni una malaltia, no? El que passa és que, esclar, fa falta pràctica i força sinceritat. O millor, jo diria que desconfiança cap a nosaltres mateixos. Perquè el que cregui que es coneix bé mai es podrà apuntar tantos en aquest coneixement. I fixa't una cosa, que si la medicina esperés escoltar de la forma en què moltes persones descriuen el que els hi passa, se n'adonarien que realment estan descrivint un problema psíquic. Hi ha una persona que li fa mal la vista i diu no puc veure les coses clares, no? Un altre tindrà un refredat i ho expressa dient que n'està fins als nassos, no? Una altra persona dirà que no es pot ajupir perquè està garrotat, és a dir, lligat, oprimit. Un altre, per dir que té mal de coll, diu i és que ja no em passo res. No? I hi ha qui té, no sé, té picor, té quelcom a la pell i diu és que m'arrencaria la pell, no? I amb el símptoma com pretext, vet aquí que d'entrada ja tenim una causa física perquè ens facin cas. Per exemple, la pell. La funció de la pell, entre altres, és d'embolcall i barrera del nostre cos respecte de l'exterior. I si algú és allò que diu és que m'arrencaria la pell, és que desitja inconscientment saltar-se una barrera. I així veiem que hi ha una analogia entre la pell, i posem per cas, unes normes que tenen en l'esfera psíquica la mateixa funció que té la pell en el somàtic. No sé si mai heu contemplat un símptoma d'una malaltia d'aquesta manera, amb aquesta visió, amb aquesta perspectiva que ens està explicant la psicòloga Emília Ros. Si és així, ens agradaria compartir amb vosaltres l'experiència a través de les trucades telefòniques que podeu fer al 201 7474, el telèfon de Catalunya Ràdio. Catalunya Ràdio. Vingui a Masterpiel a conèixer la col·lecció 91. Ofertes especials de llançament dels nous models. Sofà de 3 places més sofà de 2 places, en tapisseria de roba 90.000 pessetes i en tapissat de pell de vaca només 169.000 pessetes. Facilitats de pagament. Masterpiel, a Girona, carrer Emili Graït 3 i a Barcelona, via Augusta 184, Rocafort 112 i Gran Via 620. Masterpiel número 1 en sofàs de pell i roba. Sputnik Concert, el programa musical del Canal 33 que cada setmana et porta un concert. 1, 2, 3, 4! Sputnik Concert, Alexander O'Neill. You are my favorite lady.
Dimecres 13 de febrer, a 1:15 de la nit, Alexander O'Neill, des del Wembley Arena de Londres. El sol elegant d'un antic company de Prince. Una Taixer pel seu despiste natural. Un perfum pel seu etern femení. Una camisa per aquell botó d'or. Un regal de cor a cor per ser el 14 de febrer, perquè és Sant Valentí, en el Corte Inglés. I una trucada de Barcelona. Bon dia. Bon dia. Hola. Hola, bon dia. Miri, escolti'm, jo volia fer una pregunta, que no sé si s'aparta una mica d'això, però com que esteu parlant del cervell i dels seus funcionaments i tal, resulta que tinc un nano que m'han detectat ara que té lateralisme. Llavors, o sigui, no coordina la banda dreta amb la banda esquerra, però, o sigui, no és una cosa que sigui evident, que no es veu, sinó que li han trobat uns símptomes que jo vaig sentir dir, vaig comentar-ho, i sí, diu que té com 3 anys, diguéssim, de retras, però de lateralisme, no d'intel·ligència. I quins símptomes té? Bueno, aquest nano és un nano molt nerviós, molt inquiet, a la vegada és molt passiu, o sigui, a la vegada és molt lent, amb les seves coses, t'escolta, et sent perfectament perquè li he fet mirar l'oïd, tot, diguéssim. Et sent perfectament, però el que li dius, hi ha una conversa en general, doncs ell, per exemple, diu, el què dèieu, el què? Explica'm una altra vegada. O sigui, no ho capta ràpidament, cap situació. Quants anys té? 17 ara ja. Ara en té 17 anys. L'havia portat a psicòleg, a veure si hi havia algun problema, no en té cap ni un, el seu nivell d'intel·ligència és normal, vull dir, tot és normal, però tenia uns símptomes que jo vaig sentir un programa com ara aquest, una ràdio, i vaig veure que era això. Llavors me li han dit que té un lateralisme, ja li han fet les proves, ja li han fet tot, i esclar, no coordina la banda dreta amb l'esquerra, per exemple, l'ull és esquerrà, i llavors ho transmet a la banda dreta, triga més, això aquesta és l'explicació que a mi m'han donat, triga més a donar-li les ordres... Sí, però vostè exactament quina és la consulta que li voldria fer a la psicòloga, senyora? La consulta és en si que tot això, fins a quin punt pot ser cert, perquè esclar, també vaig una mica desorientada, i li han de fer una teràpia de grup durant aquests temps, a veure si recupera una mica tot això. Això fins a quin punt pot ser cert, jo l'únic que vull és ajudar el meu fill amb tot el que pugui, i esclar, m'arriesgo tot. Llavors, a veure la doctora què és el que opina. Molt bé. Ho comentarem encara que sigui d'una forma breu, ja que és una cosa tan concreta, no general. Sant Cugat, bon dia. Hola, bon dia. Què tal? Bé, jo volia, el que deia la psicòloga... Jo li agrairia que fos molt breu perquè és que hi ha moltes trucades i si no, no hi cabran. Sí, només li volia fer una consulta, perquè evidentment associes el que tu no estàs bé físicament amb algun problema que tens a casa o a fora o allà on sigui, no? Llavors, jo concretament tinc una temporada que no descanso, o sigui, no descanso bé, i llavors jo m'he adonat i intento prendre coses, tipus herbes i tal. Però l'altre dia, parlant amb un amic, em va dir, no, doncs això t'ho has de fer mirar perquè no ho vaig entendre bé, perquè no ens vam poder allargar, però si tu estàs d'energia zero, o sigui, estàs com preparada o el cos està de manera receptiva com per agafar, jo què sé, no? Exagerant molt la nota, però un càncer o una malaltia o tal. Vull dir, pot ser que estàs més obert, no sé, m'agradaria que ho comentés d'una manera així general. No? Molt bé, senyora, ho tindrem present. Moltes gràcies per la seva companyia. Esplugues, bon dia. Hola, bon dia. Què tal? Mira, jo volia fer una consulta. El que heu dit, la psicòloga i vosaltres, estic d'acord, i jo ja m'ho faig, m'observo les coses, els símptomes que tinc i tot això, però jo he arribat a un punt que, a veure si m'explico, que no canvio, vull dir, jo sé el que haig de fer. Per exemple, si porto una vida molt estressada, doncs sabria el que hauria de fer, però no ho faig. Jo m'agradaria preguntar on és la voluntat de cadascú. Sí, tu t'adones del que has de fer i el que és correcte i el que no. Però no pot. Però no pots, o sigui, no trenques. Com, per exemple, el menjar. Jo peso 65, per exemple, no? I peso 10 quilos més per la meva alçada. I jo vull aprimar-me i vull fer un règim, però i sabria el que tinc que fer, però no ho faig. On és la voluntat de cadascú per trencar en aquestes coses i arribar a un equilibri, ja sigui el menjar o ja sigui un altre tipus de coses. Sí, molt interessant. Doncs també ho tindrem present a la conversa. Moltes gràcies, senyora. Barcelona, Sant Gervasi, bon dia.
Hola, bon dia. Digui. A veure, jo li volia fer una consulta. Tinc un nano de 14 anys que, per exemple, quan està menjant, té el costum de fa molt, 4 o 5 anys, que fa un soroll raro com si s'ofegués, com si al mateix temps que està menjant no pogués respirar bé. Me podrien donar una petita orientació degut a què pot ser això? Bé, és difícil, però ho intentarem comentar tot plegat. Gràcies. Quin comentari podríem fer per la senyora que té un fill amb lateralisme? Una teràpia de grup, com ella comentava, després de tota la seva explicació, podria servir-la? Podria servir a aquest noi? Jo a aquesta senyora la contestaria que una cosa que m'ha cridat l'atenció del que ella ha dit, i és el que jo sento com potser més important, és aquest, està en una conversa i el noi diu que no se n'entera, i diu el què, m'ho heu de tornar a explicar. Com si estés als núvols. Jo diria que aquí hi ha algun problema que, evidentment, jo no puc dir perquè no conec la història d'aquest noi ni de la seva família, és a dir, de què no es vol enterar aquest noi? La senyora ens ha dit que era un noi amb una intel·ligència normal i bona, no? Aquí hi ha alguna resistència a enterar-se de quelcom, i enterar-se que pot estar relacionat amb problemes molt profuns, molt inconscients d'ells, amb la seva sexualitat, amb moltes altres coses, amb moltíssimes altres coses. De vegades, quan una persona no vol saber alguna cosa, inconscientment posem tots els mitjans per no saber-ho. Inclús això de no sabem què diuen, no ho entenem. Jo diria que anés amb un bon psicoanalista i que tingués alguna entrevista, perquè potser em podria treure a la llarga l'entrellat. És a dir, no la qüestió, diguéssim, que es pot medir amb números, amb xifres, no aquesta part de la psicologia, com el test d'intel·ligència, sinó l'altre tipus de psicologia. I penso que la teràpia de grup el pot ajudar molt relativament. Si un cas necessitaria una de personal. A veure, el tema interessant de l'energia i del cansament i de la predisposició del cos humà a tenir una malaltia quan una persona està una mica esgotada. Sí, i sobretot quan hi ha problemes, és evident. Jo podria dir aquí, ara la psicòloga donarà la resposta, però en conversa amb la dietista, l'especialista en dietètica i nutrició, que aquí hem fet en moltes ocasions, ha explicat en moltes ocasions, en molts programes, en diferents moments que ha sortit tot aquest punt, que està absolutament comprovat, que es pot medir, que quan una persona té un problema, un estrès, etc., hi ha una baixada de defenses molt importants que la predisposa a la malaltia. Exactament. Ara, la lectura psicoanalítica ja no sé quina és. No, realment és molt senzilla, no? Ataquem el problema, si suprimim el problema, si l'ataquem, si sabem quin és, si ens n'enterem, si el treballem, llavors l'energia puja, pugen les defenses i no hi ha malaltia. És a dir, que per comptes de donar la resposta física, la donem... L'hem de donar de per lo psíquic. Pensament, diguéssim, o de pensament. L'hem de donar per lo psíquic. I la voluntat, on queda? Bé, això de la voluntat no és res més que una resistència, diríem, a no voler fer una cosa, una resistència inconscient molt forta. És a dir, per aquesta senyora que ens ha trucat, els seus 10 quilos de més han de representar alguna cosa per ella, que jo no sé, i per això sempre és tan important. No podem generalitzar, ens n'hem d'anar a la història personal de cada un. Per ella han de representar quelcom aquests quilos, quelcom aquest greix, encara que aparentment no li agradin, i està a disgust, etc., que fa que ella no pugui començar a aprimar-se. Aquesta és una resistència de tipus inconscient i que s'ajudaria molt si es fes una psicoteràpia. I la història del noi de 14 anys és difícil de respondre, vull dir, és un problema que no s'ha de... Potser aquí, i és que, esclar, amb consultes tan ràpides, sense saber les històries, tornem allà. No podem dir coses. A mi em crida l'atenció que aquest noi només li passi això quan està menjant. Quan està menjant que... Com si no pogués respirar. Com si no pogués respirar. Jo diria que hi ha coses del canvi d'aquest noi, s'està convertint de nen a noi, i que aquí hi ha problemes respecte a com ell viu la situació i alguna cosa ha d'haver-hi relacionada entre ell i la seva mare. Començàvem el programa recordant una dita coreana que diu que naixem amb salut i malaltia, que són dos arbres que viuen dins nostre i que depèn de nosaltres fer créixer l'un o l'altre. Hi ha límit o no hi ha límit, llavors, entre malaltia i salut? No es pot... I conviuen els dos arbres? Sí. I a més no es pot contestar, com tampoc hi ha límit entre normal i anormal. Només es pot contestar des de la subjectivitat.
El que es manifesta en el cos també es manifesta en paraula, en la nostra ànima, precisament. Ni les paraules, ni les coses, ni els fets poden ser bones o dolentes, positives o negatives, en elles mateixes. Depèn des d'on ens ho mirem. Per exemple, l'agressivitat o la sexualitat, que són víctimes fàcils de la repressió, tenen que buscar moltes vegades la seva realització per camins secrets. Però sempre darrere d'un símptoma hem de buscar l'agressivitat? Moltíssimes vegades, sí. Però, si ho sabem, això ens pot permetre reconèixer en nosaltres aquesta actitud, que en definitiva reconèixer que no som tan sants. Però si no ens reprimissin... Sants de santos, Sí, ja. No de sanos. No de salut. Perquè de vegades... De santedat. I si la gent es reprimís l'agressivitat, què passaria? Que no hi hauria malalts o... És que l'agressivitat està aquí i encara que no la vulguem veure, no per no mirar-la no la tindrem o serà pitjor. El que fa perillosa l'agressivitat o qualsevol impuls és quan està amagada, és quan no ens n'enterem del que sentim, però bull dintre nostre. I clar, després de tot això que m'ha explicat vol dir que si realment els escoltem i els entenem, els símptomes ens obliguen a canviar, no?, de conducta. Sí, perquè fixem-nos, quan tenim una malaltia, qualsevol cosa, ens obliga a fer coses que no volíem, però que en el fons volíem. Per exemple, una persona hiperactiva es veu obligat a descansar. Quanta gent diu, estic tan cansat que m'agradaria tenir una grip per estar 3 dies al llit. Sí. Quanta gent. Algun superdinàmic, de vegades es trenca una cama o alguna cosa i així ha d'estar. Doncs mira, fent repòs, un comunicatiu de vegades pot tenir molt mal de coll i així doncs, ha de callar, no? D'aquests canvis imposats a la nostra conducta en podem treure molt bones conclusions respecte al propòsit del símptoma. És a dir, quan tenim alguna cosa, preguntem-nos què m'està impedint aquest símptoma, què m'està imposant, i això ens revelarà ràpidament el tema de la malaltia. Abans, al principi de la conversa, la psicòloga ens deia que darrere de cada parell de contraris sempre hi ha la unitat, és a dir, que s'ha de contemplar una cosa, no dues. Sí. I fixa't que la mateixa causa ens pot donar símptomes contraris. Precisament, ens volem desconnectar. De vegades tenim un estrenyiment o la diarrea, estan simbolitzant la desconnexió. Hi ha qui té una por horrorosa, no sé, un examen, i li agafa una diarrea i no hi pot anar, no? De vegades, una pressió que es dispara de cop a ser molt alta o molt baixa és quan estem intentant inconscientment fugir de conflictes. Per exemple, expressem l'alegria plorant o rient. I moltes vegades expressem la por fugint o paralitzant-nos. I si tot això ho fem conscient, solucionem els problemes així tan ràpid, o no? No, ni molt menys. Ara, que coneguem una cosa no vol dir que no continuem tenint problemes. Per exemple, una persona molt agressiva no significa que no tingui por. O una persona amb una sexualitat exuberant no significa que no pugui patir problemes sexuals. Cada extrem ens apunta a un problema. Per exemple, tant els tímids com els pinxos són persones que tenen falta de seguretat en ells mateixos. O tant la persona apocada com una persona que fa el fanfarró són persones que tenen por. El terme mig és realment el que seria l'ideal, no? Podem dir que si una persona és molt receptiva o molt oberta tindrà una trajectòria més, no sé, millor, més efectiva o més dinàmica. Sí, el que podem dir és que això, no?, que el símptoma corporal és un procés, no és la solució, no? Les persones amb aquests processos poden aprendre, madurar, sentir, experimentar. El dolor el sentim exclusivament en la consciència, per mitjà de la ment i no en el cos. És també aquí el cos el mitjà que transmet una experiència. Per exemple, tenim una prova molt concreta amb això que en medicina s'anomena el dolor fantasma, que és el dolor que sent una persona que li han tallat un membre, i és el dolor que sent en aquest membre quan ja no el té. Cada símptoma és un toc d'atenció a veure i comprendre els nostres problemes. I quan més gran sigui la nostra resistència a voler veure, més gran serà la pressió del símptoma. Abans de que un problema es manifesti en el cos com a símptoma, s'anuncia en la consciència en forma d'un tema, una idea, un desig, una fantasia. I és una escalada que funciona així.
hi hauria primer la pressió psíquica, l'impuls, el pensament, el desig, després vindria els trastorns funcionals, i si això és reprimit poden venir trastorns aguts, si això és reprimit poden venir afeccions cròniques, fins a arribar a processos incurables i a la mateixa mort. Hem intentat aclarir alguns conceptes, hem intentat donar pistes. Avui sí que es podria dir que hem donat pistes perquè cadascú trobi la seva solució, perquè es tracta de passar per respostes absolutament personals. Absolutament. Moltes gràcies, Emília Ros, per totes aquestes explicacions, i com que és un tema interessant, en qualsevol moment hi podríem tornar. D'acord. Gràcies i fins la setmana pròxima. Bon dia. Gràcies també a vosaltres per la vostra companyia i us volem recordar que demà a la 1:01 tornarà a Catalunya Ràdio La Solució.